El que ha passat és una oportunitat, i és un regal. És un regal que dins de lo negatiu d'aquesta pandèmia ens ha portat coses positives. La desacceleració del turisme per la força, la desacceleració de la contaminació, d'agafar el cotxe. Jo porto doncs, des de l'inici 4 mesos sense anar a la meva feina, que és Mataró, sense agafar peatge, sense consumir gasoil, sense anar en cotxe, sense anar... Simplement em quedo a casa. D'alguna manera això ha fet que tota aquesta història de la pandèmia també ha portat alguna cosa positiva. I al final, aquesta expo on els nens al final s'apropien d'allò que és seu, a mi em recorda com, jo què sé, les imatges de Txernòbil, quan l'home marxa, doncs surten les bèsties, la natura s'imposa. I en aquesta història al final s'ha imposat la natura, que són els nens que necessiten el seu espai.